En boca de tothom en les últimes hores, sobretot aquesta setmana, que és el de Clara Ponsatí. Genís Cinca, bon dia i benvingut. Molt bon dia, I tu avui ens parlaràs de Clara Ponsatí més enllà de la seva trajectòria política. Sí, i tant, i tant. Entrarem a la seva vessant també biogràfica. M'ho he passat bomba. Jo sempre t'ho dic, però és que aquesta vegada a mi que m'agrada rascar els orígens... Has xalat. He xalat de veritat, perquè els orígens familiars allà hi és tot. És tan sensacional. Oi que tu ets nedadora? Sí? Tu nedes. Jo nedo. No se't fica aigua a les orelles? No, perquè porto taps, sempre. Molt bé. Comencem amb la primera fotografia. Ah, sí? Sí. A veure. Et presento un producte creat a l'any 32 que es deia el Noi 100. Ah? Fixa't, Noi 100. Estem parlant de... I què té a veure això amb Clara Ponsatí? Tot, té a veure tot. La inventiva, ser espavilats, aprendre a anar per davant del que està passant a la societat, perquè un avi, comencem per la branca Ponsatí, un avi Ponsatí, un avi de la Clara Ponsatí, era el Nemesi Ponsatí, que va ser el primer que va anar a la universitat. A casa eren flaquers, tenien un forn al Raval de Barcelona, i ell, com que pot estudiar, fa farmàcia. Però la farmàcia li agrada, però el que realment li agrada és l'esport. De fet, el Martí Pere Arnau, el nostre col·lega i company, el va definir com el Pierre de Coubertin català, perquè va ser un home que es va avançar a la seva època i va dir Barcelona, fixa't, als anys 30, hauria de tenir uns Jocs Olímpics. S'haurien de fer uns Jocs Olímpics a Barcelona perquè hi ha molta gent que fa esport i li encanta. I ell nedava, feia atletisme, va fer els primers cursets d'atletisme a l'estadi de Montjuïc, quan l'estadi de Montjuïc estava pràcticament en runes, i es va inventar això. Com a farmacèutic s'inventa uns taps de cera que es ficaven a les orelles, això és totalment inèdit a l'època, per evitar que l'otitis, que t'afectés l'otitis... Clar, si aquest és el problema quan entra l'aigua. Quan vas a nedar, els nens que se't fiquen a l'aigua, els adults que neden, ell sobretot que nedava, s'inventa un producte que va causar un furor total i absolut a l'època. Alguna gent encara a casa té aquestes capsetes de color vermell a sota amb això. Del Noi 100. L'Octavio Paz té una carta al Pere Gimferrer on li diu, oye, als anys 60, en Barcelona aún hacen el Noi 100, envíame unas cajitas porque se me han acabado per escriure i no sentir un soroll. Avi Ponsatí, molt interessant, però és que el més interessant encara és el Ponsatí, evidentment, però sobretot és la següent generació. A veure, et sona molt aquest cartell. Ja sou de l'Associació Protectora de l'Ensenyança Catalana. L'altra branca familiar de la Clara Ponsatí són els germà Arola. El besavi Arola, un besavi de la Ponsatí, es va inventar un fornet de cuina perquè els treballadors poguessin fer-se el dinar calent tot treballant. Un fornet portàtil. Estem parlant de finals del segle XIX. S'ho inventen, són pioners amb el fet de les cuines portàtils, amb uns carbonets s'escalfava i tenies una cuina. L'àvia... Per poder marxar de cap de setmana... Els paletes a l'obra, en lloc d'haver de marxar, anar a la fonda... Poder-se escalfar el menjar o fer menjar... Això va ser molt famós, es venia el Diluvio... Els pescadors, també... El Diluvio, aquells magatzems, venien aquest fornet del besavi Arola de la Clara Ponsatí. Però hi ha una àvia, la Montserrat Germà Arola, àvia ja directament de la Clara Ponsatí, que surt de la norma femenina i en lloc de quedar-se a casa a cuidar els nens, decideix fer-se mestra d'escola. Assisteix als cursos de la Maria Montessori a l'any 16, i es fa mestra d'escola. Això provoca una petita gran revolució a nivell nostre, català, pedagògic, importantíssim, i molt important, es casa amb un pintor, aleshores molt conegut, una mica el pare de la cultura noucentista catalana, que és en Josep Obiols. Un pintor que era un gran cartellista, dibuixava excel·lentment bé i que el casament amb la Montserrat Germà Arola, avis, tots dos de la Clara Ponsatí, fa que dirigeixin una mica la protecció del català a l'escola i aquest cartell famosíssim. Fixa't en aquesta carona. Aquesta carona és molt possible que sigui un Obiols. No és el cas, però en molts dibuixos i quadres del Josep Obiols hi surt el petit dels seus fills, que en va tenir 5. La gran de les quals és la mare de la Clara Ponsatí, però el petit és el Raimon Obiols. El líder del PSC, mític, històric,
És a dir, tenen un parentiu. No, totalment, és el seu tiet. Sí, és el seu tiet. És el seu tiet, d'acord? Això és molt sorprenent, però realment aquesta és una icona. Aquest és un quadre icònic de la cultura catalana, la defensa del català a l'escola. Fixa't per on van ja les coses una mica. Veiem la següent fotografia, és important. Bueno, esclar, on van anar a col·legi aquests fills? La Clara Ponsatí la van portar a l'escola Talita. La mítica Maria Teresa Codina, que és possible que ens estigui veient, encara és viva, una salutació des d'aquí, si ens està veient. Amb una revolució pedagògica sota el franquisme molt important, votaven. A classe votaven per tot. Es votava per delegat de classe. Es prenien decisions democràtiques. Fins i tot, quan van canviar el nom a Orlandai, els nens de col·legi van votar pel nom. I el nom Orlandai es va imposar perquè és fruit d'una votació escolar. I aquesta és de l'Olo Martorell, que també van anar a escola juntes. Molt bé. Filla de l'Oriol Martorell, mítica patum del món de la coral, de la música, la cultura. L'Oriol Martorell, un indefinible. Que té una escola de música, efectivament. Però, esclar, aquí anem a un tema que no ens hi hem fixat, que són les orenetes. Les orenetes, símbol de la llibertat, símbol de la independència de pensament que ens lliga amb tot això, símbol una mica de tota aquesta biografia, símbol de la valentia. I de l'emprenedoria, també. Les orenetes estan a punt d'arribar, tots estem esperant que arribin. Estem a la primavera i... I la Clara Ponsatí té un llibre, aquí de fet estan presentant a Orlandai, a Talita, aquest llibre, i ja hi ha unes orenetes, és el llibre de la Clara Ponsatí, Molts i ningú, de la Campana, i aquí respira tot aquest aire de valentia, d'independència, d'anar a la contra, de fer el que em dóna la gana. Ànima lliure. Ànima lliure. I és fantàstic perquè hi ha una fotografia. Esclar, només veiem la Clara Ponsatí. Jo no estic cansat d'això. Ara que és més gran. Però i de jove? A veure. Com era la jove? A veure, veiem-la. De jove. Va ser del PSUC, és aquesta noia d'aquí. És aquesta noia d'aquí, 16-17 anys, es va fer del PSUC, a batxillerat. Tothom, vaja, molta gent es va fer del PSUC. Home, doncs potser en aquella època va coincidir amb el Josep Piqué. És molt probable. Aquest és en Domènec Martínez, aquest d'aquí, aquest és en Josep Maria Riera, companys de lluita, aquelles coses, però sobretot aquest aire escolar pedagògic de la Ponsatí la porta a estudiar economia a Minnesota. Hi ha molts catalans, hi ha una connexió catalana, aquí s'explica en aquest llibre molt interessant en Minnesota, que fa que com a economista es dediqui a investigar temes dels quals es converteix en especialista. La teoria del joc i, sobretot, especialista, atenció, en negociació i la resolució de conflictes. Sembla mentida, Però la Clara Ponsatí, que em provoca tants, a la vegada és negociadora i resolució de conflictes. Perquè la següent fotografia és molt important, s'enfronta al Margallo, la fan catedràtica de Georgetown com a professora visitant, i en Margallo, quan veu que està a favor del dret a decidir, de votar per la independència de Catalunya, sí o no, la fan fora de la càtedra. En Margallo s'exalta i jo, com a ministro de Exteriores, no permitiré que ningú me pueda soportar tot això. I la resposta és tot això que hem vist, espavilada, anar per davant del món, s'inventa uns taps a les orelles. No hi sent. I li diuen, sí, calla, que vaig per davant, i que te la fotré, que vaig per davant. Ai, si he anat per davant. Ensenya el carnet, torna cap aquí, tot això que ens ha passat aquests dies. El mosso, jo m'imagino aquest mosso, a mi m'agradaria, no el podríem entrevistar, aquest mosso, perquè, esclar, ostres, t'ha tocat a tu. Tu seràs el que aniràs a dir a la Clara Ponsatí. Sí. Ai! Al tanto, perquè aquesta senyora contesta. Aquesta senyora ensenya la credencial. Ensenya la credencial. I una mica aquesta credencial és la credencial d'una biografia de gent molt espavilada, emprenedora, gent que va anar molt important per davant del que passava amb veu independent. Doncs fins aquí la biografia de Clara Ponsatí. Moltes gràcies, Genís Cinca. Molt bé.